El partit de cada setmana suposarà per la classificació que decidim cap on anem, si cap a la part alta o cap a la part baixa. És un equip que té els mateixos punts que nosaltres i segons la dinàmica que fem en aquest partit podrem tirar cap endavant si guanyem i ens costarà més de tirar endavant quan perdem. Crec que el partit d'aquest dissabte contra el Sant Quirze ens anirà bé perquè venir d'una primera part dolenta a acabar amb una segona part bona ens ajudarà a veure que hem d'anar a tope durant tots els 60 minuts i no agafar confiances de que els equips rivals seran més dolents que nosaltres o ens ho posaran més fàcil. Així, si anem a tope tot el partit, crec que ho podem tirar endavant. Aquest diumenge jugarem en un camp que té molta història per molts jugadors i cos tècnic de la plantilla, que molts hi hem passat, hi hem jugat, tant com a visitants com a locals, i crec que serà un bon partit en què trobarem un equip que ens ho posarà difícil perquè és un equip compacte, que no té individualitats importants, però té un gran bloc que treballa molt dur i a més que a casa seva ho dona tot per poder emportar-se els 2 punts.